Soc Joan Múria i me responsabilitzo del màrqueting d'una multinacional de pneumàtics japonesa. La meva relació amb la cultura des de menut no era molt forta. Sempre preferia una pilota a un quadre. Al batxillerat feies un test per veure què et recomanaven o quin era el teu perfil. I recordo bé que justament jo soc economista, em va sortir tema d'administració, d'econòmiques, no ho recordo exactament, però sé que com a tercera opció va sortir tipus arts o alguna cosa així, que vaig pensar, este test està malament. Però sí que ho vaig descartar, tenia molt clar que volia dedicar-me o que tenia interès per l'economia. Llavors, una miqueta més gran, i quan vaig marxar a Barcelona, allí sí que me vaig aproximar molt al teatre i inclús a la dansa. Sí que crec que aquí vaig fer una mica de clic. Barcelona ha tingut una oferta brutal, algo que potser, això, als 90s i 2000, aquí al territori, malauradament, no era tan ampli. Va ser justament a l'acabar d'estudiar que quan vaig començar a treballar, que vaig dir, ostres, me vaig trobar una empresa financera, una startup financera, on anava jo entratjat, que me'n recordo que les pràctiques anteriors m'havia tingut que comprar camises per a les pràctiques a la feina, i se'm va fer tan ràbia que vaig pensar, vaig a fer teatre, que això ho he de practicar. Venia de fer alguns tallers per sortir de la rutina setmanal, i llavors, un any no puc fer teatre per horaris i decideixo provar una altra activitat que també m'havia creat sempre atenció, que és la dansa contemporània. No havia fet en la vida dansa contemporània absolutament res. I vaig estar uns anys fent-ho, disfrutant-ho, la veritat que gaudint-ho molt. Sí que és veritat que era un desastre. Vaig guanyar elasticitat, vaig guanyar consciència de coses que probablement tenia menys estrès. I al cap d'un temps, i això sí que va ser a mesura de veure espectacles, ostres, em crida l'atenció les disciplines de circ. Vaig provar-ho, la veritat és que al principi tot costa, vull dir, et pots frustrar, sí que és veritat que tenia un professor que m'animava molt i va ser una mica així, a poc. En molts casos el que necessites és la seguretat de que tens algú al costat. I això també crec que també uneix molt. Doncs, crec que és una disciplina que fomenta el companyerisme. Tot i que se pugui practicar individualment, canvia molt de tenir algú al costat a estar sol. Ja, com us deia abans, jo tinc 34 anys. I inclús des del Covid, que feia molt poc que havia començat, com molta gent, intentes replantejar-te si tornaràs a casa, si tornaràs a la terra, que jo crec que en aquests darrers anys molta gent ho ha fet. Sí que tinc ganes de tornar, ara potser amb el teletreball tens més possibilitats, però dius que em falten coses. I moltes vas analitzant i dius, no, això ja està, això d'aquesta manera, en formats diferents, però vaig pensar, ostres, però hauries de deixar de practicar circ, perquè no hi ha moltes alternatives. I, cuidado, hi ha una escola a l'ETCA a Amposta, que està fantàstic. El primer que faig és, em vaig comprar un trapezi, vaig trobar un lloc per un petit magatzem a la Galera on poder penjar-lo i vaig pensar, ara així ja tinc possibilitat d'anar venint. Llavors em sorgeix, ostres, i altra gent pot tenir el mateix problema. De fet, companys de prop estaven igual, que començaven i tenien ganes de practicar i ostres, no hi ha opcions. Inclús, sí, hi ha algunes companyes que se'n van, si no m'equivoco, a Vila-seca i a Benicarló, que dius, ostres, quasi bé una hora per a poder practicar. I aquí és com neix una mica la idea de crear una associació amb unes companyes que també practiquen, que també tenen les mateixes inquietuds. Decidim muntar aquesta associació, que fins al moment estava al cap de diversos, era una idea. Sí que és veritat que a nivell professional o acadèmic no ho havia valorat mai. I també em sap mal perquè penso que molta gent amb molt de talent li deu de passar això i deu de veure el futur de la carrera artística i deu de dir, vaig a una altra cosa. La gestió cultural també
també em sap un greu, perquè penso que és una base molt important del desenvolupament social, el que és programa, el que s'ofereix al públic, a la societat, i malauradament se li dona un valor dins de la societat pel model en el que estem, pel model econòmic en el que estem, molt baix. A mi m'agrada la meva feina, però crec que seria més bon professional si estigués al sector cultural, que és el que realment em mou. No es para a pensar el valor que realment té, perquè crec que realment la cultura ens ajuda a créixer com a societat.